Si la muntanya no va a Mahoma, Mahoma anirà a la muntanya i avui al plató. Literalment ens hem portat una parceleta de terra que ens ajudarà a entendre dos coses. La importància de l'aigua, però també de respectar el cicle de la vegetació dels boscos. I per a regar aquestes marraixes ens acompanya l'enginyer forestal Ferran Dalmau. Ferran, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Ferran, ara entrem en l'experiment, però abans, ja amb aquesta amenaça de sequera que tenim, som conscients de les limitacions d'aigua dolça al nostre planeta? No, realment no som conscients perquè tu veus moltes accions de la societat en general i entens que si hi hagués una consciència no faríem moltes de les coses que fem. No cuidem l'aigua i depenem de l'aigua per a viure, per tant és important cuidar l'aigua com a element vital per a nosaltres. Abusem massa, no?, de l'aixeta. En aquests moments que es parla també de la sequera és important que la gent prengui consciència de que podem estar gastant entre 150 i 200 litres per persona i dia, per tant una família de 4 membres al dia pot estar gastant 800 litres d'aigua. Això és una barbaritat si multipliques per 365 dies a l'any. Aleshores, és important fer entendre a la gent que l'aigua és un recurs finit, molt valuós i fonamental per a la vida. Perquè quines reserves d'aigua dolça tenim al planeta? Doncs anem a veure en un grafisme. En el grafisme podem veure com el 97,2% de l'aigua del planeta està en els oceans i en la mar, i només hi ha un 2,8% d'aigua dolça. I aquesta aigua dolça està estructurada en els casquets polars i les glaceres, per això és important que no perdem aquest recurs amb l'escalfament global i el canvi climàtic. Aigües superficials accessibles per als humans, que representen només l'1% d'eixe 2,8% d'aigua dolça. La quantitat molt menudeta. Clar, i l'aigua subterrània. Avui anem a parlar de com funcionen eixos filtres d'aigua subterrània. I després, dins de l'aigua accessible, tenim el 52% en llacs i el 38% en humitat del sol. La resta estaria en humitat atmosfèrica i biomassa, l'aigua que tenim les personetes i els animalets i les plantes. Aleshores, eixa distribució ens fa entendre que només tenim un 2,8% d'aigua dolça. És un recurs molt valuós. Nosaltres anem al supermercat, agafem la botella d'aigua, però realment la verdadera fàbrica d'aigua quina és? La planta embotelladora no. Vull dir que l'aigua, la fàbrica de l'aigua realment és la natura i el cicle hidrològic, és a dir, s'evapora l'aigua de la mar, va als núvols, cau, la vegetació filtra, que és el que anem a veure en aquest experiment, i aquesta aigua filtrada és la que nosaltres podem aprofitar. Entrem en matèria i posem en pràctica aquest cicle de l'aigua. Bé, mira, hem construït tres escenaris, un escenari en el qual tenim la vegetació òptima. És important el de la vegetació òptima, perquè si n'hi ha massa vegetació, la vegetació també beu aigua i limita l'aigua disponible, per tant, hem de trobar l'equilibri, i un escenari en el que no tenim vegetació, d'acord? Per això que tota la gent diu de... quan hi ha una... pluges torrencials, de seguida diguem, s'ha de netejar els barrancs. Correcte. Aleshores, si s'ha de netejar els barrancs, el problema és el que veurem en eixa marraixa. Tercer escenari. Ara anem a fer ploure. En esta primera marraixa, el que tindríem seria un 10% d'aigua que corre i un 90% d'aigua que infiltra. I a més, veiem que la qualitat d'eixa aigua és aigua neta. És aigua neta. És a dir, la natura està fent de filtre verd, d'acord? En este segon escenari tenim una cobertura que no és vegetal, però bueno, també hi ha un filtrat per part de la vegetació de la terra, de les fulles. Ferran, vaig a per davant l'enhorabona a l'equip de producció i d'explotació. Una feinada per a l'experiment. Està de manualitat tota la setmana. Està molt bé. I veiem com filtra este segon escenari. Però l'aigua ja està una miqueta més bruta perquè no hi ha vegetació. I si m'anem al tercer, si m'ajudes, en el tercer escenari tindríem 90% d'escorrentia i 10% d'infiltració. I a més, l'aigua que... L'aigua és quan els rius i els barrancs baixen tan roixos, és que estan arrossegant terra fèrtil, i hem de pensar que un centímetre de sol tarda 1.000 anys en formar-se. I no és una errata, 1.000 anys en formar-se un centímetre de sol. Per tant, són dades de la FAO. Aleshores, és important entendre que perdem terra, perdem aigua, perdem vida. Resumint, quina seria la conclusió? Bàsicament, hem de trobar un equilibri en la vegetació que tenim a les conques hidrogràfiques. Netejar els barrancs, netejar els boscos, només cal netejar-los amb un porquet, normalment de dos patetes, l'ha embrutat, però la natura només s'ha de gestionar, i el que hem de buscar són les formes adients de gestió per a optimitzar la vegetació que fixa gasos d'efecte hivernacle i per a tindre aigua de qualitat gràcies als nostres boscos. S'ha de posar el focus, per tant, en la gestió. Quin paper juguen els aiguamolls, avui que celebrem el seu dia? Els aiguamolls són també un element fonamental perquè també són un gran filtre verd, normalment estan en les zones costaneres i són una gran reserva d'aigua dolça. Aleshores, també són una zona en la qual la pèrdua de qualitat d'aquests aiguamolls posa en perill els aqüífers. Ferran, queda't mil gràcies perquè hem volgut conèixer més de prop un dels aiguamolls més valuosos que tenim a la nostra terra, en concret el curs fluvial del riu Millars.